L'Institut Carles Vallbona de Granollers ha rebut dos premis, els primers premis de l'esport català a l'escola. En concret, dos reconeixements a la seva tasca al llarg d'aquests anys en els projectes esportius de l'Institut Atenció Pràctica Esportiva, en marxa des de fa 13 anys, i el més recent, el projecte europeu Erasmus Dona. Satisfacció i també d'agraïment, perquè és una feina feta durant molts anys i que ara t'ho reconeguin, doncs la veritat sempre és positiu. Referent al projecte que tenim a l'Institut Carles Vallbona impulsat en el seu dia, crec que ara ja fa 13 anys per l'Associació Esportiva Carles Vallbona, doncs m'agradaria també compartir aquest premi amb tota la gent que va iniciar i que va participar i que ha estat participant aquests anys, com són els tres clubs, el Balomano Granollers, el Club Natació Granollers i l'Associació Esportiva Carles Vallbona. El coordinador de l'Associació Esportiva Carles Vallbona de Vòlei, Joan Carles Marín, ha rebut a més un premi de reconeixement com a coordinador del Pla Català de l'Esport a l'Escola. Marín ha aprofitat per recordar el treball al llarg d'aquests anys de la Junta, el claustre de professors i els equips directius del centre que han recolzat a l'Associació Esportiva i que han permès el desenvolupament d'aquests projectes. Marín, però, s'ha queixat de la falta d'ajuts per part de certes administracions. M'agradaria recordar que no estem rebent cap ajuda de l'administració. Agrair també a l'Ajuntament de Granollers, que ens facilita les instal·lacions esportives, però des d'Esports i Educació, doncs, el recurs econòmic ha brillat per la seva ausència en aquests anys, no? El projecte Erasmus Dona, coordinat per Mariona Casanovas, treballa per evitar l'abandonament esportiu en les edats compreses entre els 14 i els 20 anys.